Som l'Arnau, en Jordi i jo, en Martí, i som els tres alumnes de quart d'ESO que estem aquí per presentar-vos les Nadales d'aquest cicle superior. Seguidament, desitjo dir-vos que en algun moment d'aquesta actuació totes les llums de la sala s'apagaran. Per tant, si us plau, els demanem que no s'alarmin i d'altra banda també els convidem a agafar les llums dels vostres telèfons mòbils per tal de crear un cert ambient a la sala, així com fa el meu amic Martí. Tot seguit, li cedeixo el torn de paraula a l'Arnau. Dit això, també cal dir que estem molt agraïts i contents que hagi pogut venir. Dit això, no ens aboliquem més i comencem amb comencem a presentar les Nadales de 5è i 6è. Començarem amb la Nadala de 5è, feta per Diego Torres, La vida és un vals, que el nostre estimat professor de música, Isaac, l'ha adaptat per als nostres alumnes de 5è. Un fort aplaudiment, sisplau. Thank you.
Després d'escoltar la magnífica Nadal dels nostres alumnes de 5è, finalitzarem les seves Nadales individuals amb White Christmas, novament adaptada per al nostre professor de música Isaac. Un fort aplaudiment, sisplau. Gracias.
Passem ara a la següent actuació, on el Joan Nadal ha fet paralitzar el seu professor de música. Un fort aplaudiment, sisplau. Realment és un honor i un plaer presentar-vos
Stars, creada per un grup anglès anomenat Coldplay, i avui interpretada i cantada per als alumnes de cicle superior de les Escolàpies. La coreografia està feta per l'alumna Aina. Un fort aplaudiment, sisplau. Thank you.
sala i jo aniré amb el mòbil passant i vosaltres heu d'estar com maniquís, no fer res. No podeu mirar la càmera, no podeu fer res. Vale? Com si fóssim maniquís. Si algú vol adoptar una postura divertida, com que està per aquí o que està fent alguna cosa, cap problema. Però la postura que agafeu heu d'estar un minutet amb aquella postura. Vale? Tots quiets. Penseu que quan estigui gravant aquí, els que esteu allà baix us veu, eh? Per tant, no us podeu moure, eh? Les postures, els quiets. Vinga, parats. Començo. Thank you.
deixant fotos petjades en el desert monàtor de dia i de nit abans de ser sa fi. A l'ala s'aclarà dolça que riu nostre senyor. Es mira esperançat, content i confiat. Moltes gràcies i bones festes.